Llavagol Sardanista, conversant amb David Estanyol i Albert Fontelles, tenora i Flabiol de la Cobla Marinada, respectivament. La sardana que hem escoltat pertany al darrer disc editat per la Cobla, dirigida per Tobias Gosman, un músic i director força competent que actualment viu a Premià de Mar, però que és alemany, i que assisteix a les audicions de sardanes a la fresca de Vilassar de Mar. El fet de que la Marinada tingui un director que és alemany fa pensar una mica en una possible internacionalitat de la sardana des del punt de vista de la cobla, també del ball, no sé, com ho veieu això? Bé, ell dona la seva opinió, a vegades es sorprèn de músics com Garreta o Joaquim Serra i es queda molt parat. Per exemple, l'altre dia vam assajar juny i es va quedar molt parat, però bé, com es quedava parat Stravinsky quan el va sentir, no? Perquè és música molt ben feta i sobretot amb molta influència del romanticisme tardo-europeu, sobretot, perquè sobretot de Garreta estava molt influenciat en aquesta música. I recordo l'any passat que vam tocar Els Tres Tambors, te'n recordes? Una obra, una glossa de Joaquim Serra de l'any 26, és de l'any 1926, i recordo que hi havia uns acords que va dir, ostres, això és com Wagner, és exactament el concepte wagnerià, no?, de l'època, i, bueno, a vegades diu, relaciona, diguéssim, la música europea amb la influència en la música per cobla, i és interessant, interessant. I tant que és interessant, però creieu que té molta repercussió? Diguéssim, es coneix molt la cobla fora de Catalunya. Bé, a vegades sembla que... No, ell parla al revés, Marga. Parla de la influència de la música europea a la sardana. Ah, exacte. O sigui, no de la sardana a la música europea, que aquí no pintem no, res. No. Ja. Només el cant dels ocells. I perquè se la va quedar en poques, els diuen. No, sinó al revés, és el fet de la influència que hi ha a la sardana de la música europea. Sí, com en el cas que deia, el de Garreta... Sí, per exemple, doncs, clar, estem parlant de Wagner, en el moment que va fer Els Tres Tambors en Joaquim Serra, ja havien passat 50 anys de la mort de Wagner. Ja feia temps, sí. Clar. I a part, em sembla que és de les primeres obres de música per a cobla, perquè, si no tinc mal entès, Presents a boda, és de l'any 23, que és del seu pare. I les impressions en el mig. No? El 21 hi ha Les danses de Vilanova d'en Tordrà. L'any 23 hi ha Presents de boda, i després, el 26, ja ve Els Tres Tambors com a influència. Estava amb Els Impressions? Sí, crec que Impressions ve posteriorment, als anys 30, em sembla, eh? Però vull dir que és un... Bueno, era la influència d'aquells temps, no? D'aquests compositors. És les primeres vegades que se sortia de música de cobla de la sardana. O sigui, que s'escrivia per cobla que no fos sardana o ballet. També va acompanyar molts balls. I balls d'embalat, diguem-ne, que no feien les orquestes, perquè ja no hi havia, no hi havia la balateria. Coses així, també. Clar, i sí, i xotis, i mazurques, polques, però l'obra lliure per cobla és els anys 20 que es comença a escriure. També cal dir que Barcelona en aquella època era un pou, era capital europea de musical, i tots aquests compositors van veure de tot això, no? Amb el sinfonisme, per exemple, de totes les orquestes sinfòniques que venien, com la Filarmònica de Berlín, no? La visita d'Strauss, tots ells, aquests compositors. A partir d'aquí la sardana és un ball que està de moda, que està de moda, que està de moda, però també se li posa això, la part política de la sardana. Llavors, això a la llarga sempre porta un pes, a favor i en contra. I en aquests moments és en contra, sí? Sí. Fins i tot et puc dir que molta gent d'esquerres, que en diuen ara, no?, doncs no els agrada la sardana perquè la sardana va ser utilitzada als anys 40 i 50 per la secció femenina i les jones. Clar, preferien que la gent ballés sardanes que no pas boleros, oi? Que es tocaven més. Aquí només es donaven la maneta. Clar, doncs hi ha molta gent reaccionària en el seu moment la va tillar de catalanista i al contrari, gent que la va tillar de massa... retro, diguem-ne, no? Perquè la van fer servir els de dretes perquè la gent no es toqués. Així de clar. Déu-n'hi-do. Llavors, clar, avui en dia doncs, la sardana té el seu lloc i el que hem d'intentar és eixamplar aquell lloc, no? Eixamplar-ho a les mires de la gent i que la gent la conegui. Però cadascú... Clar, després, hi ha molta gent de corals... Així, no? Jo venia del món dels orfeons i jo no, tenia 12 o 13 anys i no havia sentit mai sardanes. Per exemple. Això està molt 14... malament que ho diguis, David. No, perquè cada món està com una parcel·la, no, diguem-ne. El món coral és el món coral, hi ha molt moviment coral,
no ens enterem de res. Però jo l'he viscut des de dintre i el moviment coral que hi ha a Catalunya és immens, és grandiós, i en canvi, si no hi ets a dintre, tampoc el vius massa. Doncs això és el mateix. El que passa és que, al contrari dels orfeons o les corals, a vegades passes per la plaça del poble i en sabran. Sí, és una cosa més visual, sí. I molt participativa, de doncs manera espontània. Doncs ho hem d'aprofitar per acostar-ho a la gent, però la gent no s'acosta si tu no li acostes el tema, la sardana en aquest cas. Molt bé, doncs això és el que intentem fer, no? Almenys des d'aquí i des de les places, vosaltres tocant, els balladors ballant, etc. Bé, doncs hi ha un, dintre de la discografia vostra, hi ha un dels CDs, es diu Impuls. Sí. I en aquest CD doncs, hi ha una sardana del David, una sardana que està dedicada a Manel Saderra Puigferrer, que és, crec que és un dels teus, diguéssim, músics referents. Bé, no, n'hi ha molts. Bé, un d'ells. Sí, un dels molts. Sí, el que passa és que va ser l'any que ell va morir, havíem d'estrenar una sardana a la festa major de Sant Martirià a Rosa de Banyoles, a l'octubre, ell va morir el febrer, i el mes de juny em vaig comprometre doncs, a estrenar aquesta sardana a finals d'octubre, estrenada a la plaça major de Banyoles. Clar, doncs la vaig dedicar a en Manel, perquè aquell any doncs, era el primer any després de molts anys que no hi seria, allà en les cadires d'aquell bar que sempre estava amb la seva filla, i per això la vaig titular Un buit a plaça. Remarco, sempre ho dic, sense l'article, perquè els músics a Girona van a plaça, no van a la plaça. Van a plaça. A plaça. I els músics, doncs, això, un buit a plaça. És el buit que va deixar en Manel, un buit amb altres, clar. En Manel, doncs, a la plaça major de Banyoles, perquè aquell any es va notar aquell buit. Molt bé, doncs, l'escoltem. Un buit a plaça de David Estinyol.